I la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, considera que el que ha passat avui és un atac a les institucions de Catalunya. Ho ha dit aquesta tarda en una compareixença al costat dels expresidents del Parlament, Joan Rigol, Ernest Benach i Núria de Gispert. Aquesta és l'única resposta, l'única que podeu oferir davant d'un clam majoritari dels ciutadans d'aquest país, davant la voluntat de votar. Només podeu oferir amenaces i por. L'Estat ha enterrat la política i ha obert definitivament la porta a la repressió. I la nostra resposta és clara: més política, més democràcia i més fermesa.